Els alcaldes de Barcelona, Hospitalet de Llobregat, Badalona, Terrassa, Sabadell i Santa Coloma de Gramenet han fet aquest dimecres un acte conjunt de pressió al Parlament de Catalunya perquè aprovi una nova Llei d'Habitatge de màxims que permeti als ajuntaments fer front a l'emergència habitacional. Bona nit. Les obres del nou centre comercial Terrassa-Plaça que van començar el juliol van a bon ritme i segueixen els terminis previstos inicialment per poder inaugurar el recinte a la tardor de l'any que ve. S'ha fet la cimentació i ja s'han començat a aixecar les primeres estructures. Ja es pot visitar la tradicional mostra de pessebres al Sant Esperit. Es poden veure un total de 21 muntatges i destaca el pessebre oficial obra de Martí Cortada amb els diorames complementaris. El preu de l'entrada és d'un euro. El món local exigeix a la Generalitat una nova llei d'habitatge de màxims. Denuncien que se senten sols davant el drama de la pobresa i la mancada de pisos. Reclamen que els grans tenidors reallotgin les famílies i que la veu dels ajuntaments es tingui en compte en el redactat. Els alcaldes de Barcelona, Hospitalet de Llobregat, Badalona, Terrassa, Sabadell i Santa Coloma de Gramenet han fet aquest dimecres un acte conjunt de pressió al Parlament de Catalunya perquè aprovi una nova llei d'habitatge de màxims que permeti als ajuntaments fer front a l'emergència habitacional. La trobada ha tingut lloc al consistori de la capital catalana, on l'alcaldessa Ada Colau ha demanat a la cambra legislativa que tingui en compte totes les esmenes presentades pels municipis al projecte de llei que encara la recta final per ser aprovat i n'abordi el debat amb màxima ambició. Ocupacions i les situacions a precari de grans tenidors que ara mateix no estan contemplades, no? El, que sigui un reallotjament obligatori, la regularització d'aquestes ocupacions, que recaigui la responsabilitat en els grans tenidors. Les alcaldesses i alcaldes han denunciat que se senten sols davant del drama de la pobresa i la manca d'habitatge. Reclamen que els grans tenidors reallotgin les famílies que ocupen els pisos buits de les entitats i que la veu dels ajuntaments es tingui en compte en el redactat de la llei. Veiem molt clarament el patiment de, dels nostres ciutadans i ciutadanes, que veiem el drama de, dels desnonaments, però per contra som les administracions eh, amb més problemes de, de manca de competències, amb més problemes de recursos, i per tant amb una sabata i amb una espardenya cada dia hem de donar resposta a aquestes situacions eh, difícils. Nosaltres, eh, les administracions, els ajuntaments, eh, no som els que hem generat aquesta situació, i en dia d'avui ens n'hauríem de fer càrrec, i que tinguem el màxim de recursos possibles per poder-ho per poder-ho fer possible. El món local denuncia també que els 14 milions d'euros pressupostats en la nova llei són del tot insuficients, i més quan la Generalitat n'aportarà només la meitat i els ajuntaments la resta. Ja es poden veure les primeres estructures del Centre Comercial Terrassa Plaça. L'estudi d'arquitectes L35 ha organitzat aquest migdia una visita d'obres per explicar l'estat del projecte. A nivell comercial, la Tagliatella i la cadena de moda italiana Globo són les darreres que han confirmat la seva presència. Les obres al nou centre comercial Terrassa Plaça, que van començar el juliol, van a bon ritme i segueixen els terminis previstos inicialment per poder inaugurar el recinte a la tardor de l'any que ve. S'ha fet la cimentació i ja s'han començat a aixecar les primeres estructures, el sanejament i la xarxa de terres. A nivell comercial, el projecte està tenint molt bona acollida entre els diferents operadors. Les darreres marques que han confirmat la seva presència al parc comercial són els restaurants La Talla Tela i la cadena de moda italiana Globo, que obrirà Terrassa la seva primera botiga a Catalunya. Però, insisto, estem per encima del 75% comercialitzat i això és es, inusual a aquestes alturas del, de l'obra. La, la L'estudi d'arquitectes L35 és el responsable del projecte urbanístic del Parc Comercial Terrassa Plaça, un projecte que volen que perduri en el temps i que no quedi desfassat. El nostre principal desafío o objectiu ha sido crear una arquitectura moderna, contemporània, que que perdure en el tiempo, que sea flexible. De forma paral·lela, el promotor immobiliari City Grove treballa en les condicions establertes en el conveni signat amb l'Ajuntament. Reforçarà el transport públic per accedir a la zona, farà totalment accessible el centre comercial i canalitzarà a través de foment la futura demanda de llocs de treball. Després d'explicar-ho en roda de premsa, l'Ajuntament va presentar ahir a la tarda el projecte de rehabilitació de la masia freixa als veïns. Ho va fer al mateix edifici dissenyat per Lluís Monconill i amb la participació dels tinents d'alcalde Marc Armengol i Amadeu Aguado. Els treballs consistiran en la rehabilitació íntegra de la coberta amb dos objectius. Primer, per evitar filtracions d'aigua i segon, per recuperar el seu aspecte i color originals. El blanc trencat davant del gris fosc actual. Les obres duraran cinc mesos i costaran 200 vint0.000 L'Escola Font de l'Alba s'ha apuntat al programa de la Generalitat Reerquitds per fomentar la ciència a l'educació primària. Aquest curs, els experiments estaran relacionats amb l'aigua i les seves propietats. Per què tirem sal a les carreteres quan hi ha neu? Com es formen les estalactites? Per què s'entelen els vidres? Per què és més fàcil surar a la platja que a la piscina? Aquests alumnes de sisè ja ho saben, i no perquè els ho hagin explicat a classe, sinó perquè ho han experimentat ells mateixos. L'escola Font de l'Alba és una de les que s'ha apuntat al programa de la Generalitat Recer Kids amb la col·laboració de la cooperativa Xarxa per fomentar la ciència a l'educació primària. De fet, l'escola de Can Tosell ja fa temps que fa activitats d'aquestes característiques a l'aula de ciències. A internet tens molts experiments, però que siguin realment, que es facin bé, que estiguin bé, doncs aquestes, aquestes persones doncs ens han dit les pàgines on podíem buscar els experiments aquests. I, i bueno, a part d'això, doncs, eh, aprofundir més sobre l'aigua. No només uns quants experiments, sinó hem fet molts tipus d'experiments per aprofundir més sobre el tema. Aquest curs ha girat entorn de l'aigua i de moment han fet experiments relacionats amb la densitat, la flotació i el comportament amb la sal. El programa Reserquits facilita a les escoles uns dossiers amb informació complementària i consells sobre els experiments. Entre els dos grups de 6è de l'escola Font de l'Alba hauran fet 12 experiments que explicaran a la resta de companys de curs i també els de 5è. Aquesta experimentació és la primera fase del programa Reserquits. En una segona, al febrer a Barcelona, es celebrarà un congrés on les escoles participants al programa podran compartir com els ha anat la iniciativa. Una altra escola, en aquest cas la Tecnos, participa en la campanya solidària Un origami, un euro. Més de 200 escoles han assumit a tot Catalunya el repte de fer conjunts de 1.000 ocells de paper. Cinc d'elles són de Terrassa. La Fundació Mútua General de Catalunya canviarà aquests origamis per diners i els farà arribar a tres entitats catalanes. Una antiga llegenda japonesa diu que fent mil ocells de paper es concedeix un desig. Partint d'aquesta història, la Fundació Mútua General de Catalunya ha posat en marxa per quart any consecutiu la campanya Un origami, un euro, que transforma grues de paper en desitjos solidaris. El projecte trasllada la tècnica mil·lenària de l'origami i els seus valors de felicitat a més de 200 escoles i més de 84.000 alumnes de tot Catalunya. Cinc d'aquests centres escolars són a Terrassa. Aquest any, per primera vegada, els alumnes de primer i tercer desu de l'Escola Tecnos s'hi han afegit a la iniciativa. En total, uns 130 alumnes han fet més de 1.000 ocells de paper. Com a novetat, aquest any la Fundació ha anat un pas més enllà, emplaçant a les escoles a lligar els origamis en conjunts de 1.000 grues fins a aconseguir el Cent símbol de bons desitjos de salut, benestar, felicitat i prosperitat. Els nanos podran decidir quina composició fan d'origamis, tots juntats amb un fil, eh? un fil i un botó, el botó i l'agulla és el final del Sembla Juro, i eh, d'alguna manera els animem a que ens facin aquestes composicions, ens facin arribar. No? Aquí a la Tecno sempre doncs, som doncs, a fer moltes activitats de servei i aprenentatge, i aquesta ho és. I per altra banda, també cada any doncs, col·laborem amb la Marató per poder fer doncs, això, recaptar uns diners. És una activitat diferent i ajudar les persones, i això és bo per fer societat o les escoles inscrites tenen fins al proper 12 de desembre per realitzar l'entrega dels envasuros a la Fundació i aquesta els transformarà en un donatiu de fins a 50.000 euros per a causes solidàries. Aquest any, les entitats receptores seran l'Associació de Nens amb Càncer, la Fundació Doctor Ivan Manyero, que treballa principalment a Guinea Bissau, i la Marató de TV3, que està dedicada a l'ictus i les lesions medulars i cerebrals traumàtiques. Els origamis es faran arribar a hospitals i residències de tot Catalunya per desitjar salut i benestar i les escoles les podran visitar les associacions per conèixer la tasca que fan. Foment de Terrassa ha acollit aquest dimecres a la tarda la jornada de formació La violència filioparental, un recorregut i tractament des d'una perspectiva judicial. La sessió ha inclòs la conferència Marc, un punt de vista judicial del llarg procés que segueixen les famílies en casos de violència filioparental, a càrrec de Mariano David García Esteban, jutge especialista en menors i del jutge penals i d'execució penal. També ha comptat amb una taula rodona amb diversos especialistes en la matèria. La Cluenda ha anat a càrrec d'Aranzatu Herrrador, psicòloga forensa i presidenta de l'associació Raíces, que ha presentat les propostes de treball preventiu com a alternativa prèvia al procés judicial. L'acte ha estat organitzat per l'associació Raíces amb la col·laboració de Foment de Terrassa i del Servei de Polítiques de Gènere. Forma part del programa d'actes al voltant del Dia Internacional contra la violència vers les dones. La sala d'actes de comissions obreres de Terrassa al carrer de la Unió ha estat escenari aquest matí de la taula rodona Protocol d'assetjament sexual i o per raó de gènere a les empreses. Bones pràctiques. L'acte estava emmarcat dins del programa d'activitats del Dia Internacional contra la Violència vers les Dones. La regidora de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa, Lluïsa Malgares, ha assistit a aquest aquesta taula rodona també hi han participat els secretaris generals de Comissions Obreres i UGT al Vallès Occidental. L'Associació de Persones Sordes de Terrassa ha celebrat aquest diumenge el 35è aniversari de la seva fundació. Aquesta entitat treballa per eliminar les barreres de comunicació i millorar la igualtat d'oportunitats de les persones sordes. També fa cursos de llenguatge de signes des del 1981 durant la jornada han hagut diverses activitats, així com l'exposició de la història de l'entitat. L'alcalde de Terrassa i la regidora de Capacitats diverses i accessibilitat, entre altres, hi han assistit. Demanem al un any més, el Club de la Gent Gran de Campalet ha organitzat una recollida de joguina solidària. Les persones interessades en participar en la campanya han pogut portar els objectes al centre cívic del barri. Després, Creu Roja les distribuirà entre les famílies amb problemes socials o econòmics. A més, durant l'acte també s'ha fet la presentació del disc Cal i Arena de l'artista garenc Toni Torres. A l'activitat també ha assistit l'alcalde Jordi Ballar, la regidora de gent gran Rosa Maria Rivera i el regidor de cultura Jordi Flores. Terrassa és per primera vegada subseu de la Mostra de Cinema Espiritual de Catalunya, organitzada per la Direcció General d'Afers Religiosos de la Generalitat. Concretament, aquest dimarts a la nit, el Cinema Catalunya ha projectat la pel·lícula Aprenent a Conduir, amb el posterior col·loqui amb Pol Aco, membre de la Comunitat SIC de Catalunya. Les pel·lícules de la mostra parlen de diferents religions, com el cristianisme, l'hinduisme o l'islamisme, han estat seleccionades amb un doble objectiu, fer visible la gran diversitat religiosa del país i afavorir el diàleg interreligiós i la cohesió social. La tretzena mostra de cinema espiritual de Catalunya ha programat aquest any 20 pel·lícules que es projecten a 8 municipis a la comarca. S'exhibeixen a Terrassa i a la Universitat Autònoma de Barcelona a Cerdanyola. L'esfèric ha empatat a un gol contra les Rozas. El poc encert davant de porteria, sobretot a la primera part, ha penalitzat les terrasenques que encara no han guanyat cap partit a casa. El Covés esfèric no acaba de trobar el camí de la victòria. Amb el d'aquest cap de setmana, l'empat a un contra les Rozas ja fa quatre partits que no guanya. I això que en el maig disputat a dissabte a la Maurina va fer mèrits per trencar la mala ratxa. Al poc encert, davant de porteria, sobretot a la primera part, va penalitzar les Terrasenques. Primer és Erika Guirardelo, qui envia un xut que surt per sobre el travesser. Tot seguit, Silvia Ferrer topa amb la portera xilena de les Rozas, Hidalgo Meléndez. De poc encert, en portes, Itamiozo, en un teva-meva al final de la primera meitat. A la represa, la jugadora xilena de les Fèriques es fa molt bé de la defensa, però altre cop no pot superar la seva compatriota, una Hidalgo molt inspirada. Qui per ho acaba pagant, diuen, i efectivament va ser les Rozas qui es va avançar gràcies a Pamela Lapola amb un xut creuat que supera de la penya. La rèplica de l'esfèric no es va fer esperar massa. Ferrer centra una pilota que remata ara sí, per fi, Tamiozzo al fons de la porteria. Sí, les oportunitats que hem tingut a la, la primera part doncs, han sigut bones, hem tingut algunes de molt clares, que si haguéssim anat amb un 1-0 o un 2-0 inclús a la primera part, haguéssim pogut jugar una mica més tranquils la segona, ens hem obert alguna mica, alguns errors dos que són normals i elles l'han aprofitat i nosaltres hem hagut de patir fins al final. El marcador ja no es va moure i l'esfèric suma un punt per quedar-se novel la classificació. Trencar la mala ratxa dissabte que bé sembla a priori complicat. Rep el líder, en lleu, que ho ha guanyat tot. En bàsquet, a la Copa Catalunya Femenina, la Jet Q Esport ha aconseguit una important victòria a la pista de l'Igualada, on encara ningú havia guanyat. Les de Rafa Gutiérrez es van imposar de manera clara 43 a 58, amb una actuació destacada d'Helena Silva amb 11 punts i Diao, que amb 14 punts va ser la màxima anotadora del partit. La victòria situa la Jet en quarta posició. L'altre equip terrassenc de la categoria el Club Natació Terrassa, va perdre la pista del platges Mataró 61 a 43 i és 6 El pavelló de Can Jufres ha acollit aquest dissabte el campionat d'Espanya de Jabarayitzu, una disciplina marcial enfocada a la defensa personal. Ha estat la primera vegada que aquest campionat s'ha disputat a Catalunya i han participat diversos competidors d'arreu de l'estat, internacionals i fins i tot 30 terrassencs. Una de les característiques d'aquesta disciplina és la inclusió de l'esport adaptat, de manera que els equips són mix Estes estan formats per persones amb discapacitat i sense El 18 de desembre hi haurà una nova edició de la Marató de TV3, aquest any dedicada a l'ictus i les lesions medulars i cerebrals traumàtiques. Aquests dies previs ja comencen a fer activitats al seu voltant. Diumenge, la Unió Atlètica Terrassa va organitzar una competició oberta a socis i familiars amb un cost d'inscripció de 3 euros. Hi va haver diverses modalitats, curses, salts de llargada i llançaments de pes i perxa. També es van muntar tallers i es va llegir un manifest amb la participació de l'alcalde Jordi Ballar. Tots els beneficis han anat destinats a la Marató. La llibreria La Temerària ha presentat aquest dimarts a la tarda el llibre Argelages, el debut literari de la periodista cultural Gemma Ruiz. Aquesta obra explica la vida de tres dones de diverses generacions al llarg del segle XX, narra l'esforç per adaptar-se als efectes de la revolució del tèxtil, el pas de la vida a pagès, a la vida als afores d'una ciutat en procés d'industrialització i, sobretot, els canvis que es produeixen en la vida diària familiar. Arge Lages, de l'editorial Proa, explica la vida de la Remei, la Rosa i la Nina i a través d'elles es reivindica el paper de la dona en l'evolució de la societat catalana. La presentació ha anat a càrrec del director de teatre i dramaturg Sergi Balbel amb la presència de la mateixa autora. L'actriu Rosa Cadafal, que ha llegit alguns fragments del llibre, que ja és un dels més venuts a Catalunya. Una cosa, dic, sí, sí, diu, què li sembla el llibre que està llegint? Ja, oh, ja es pot visitar la tradicional mostra de pessebres al Sant Esperit. Dels 21 diorames destaca el pessebre oficial, obra de Martí Cortada. El preu de l'entrada és d'un euro. El soterrani de l'atri de la catedral del Sant Esperit torna a acollir un any més l'exposició de l'agrupació de pessebristes de Terrassa. En aquesta edició, les 74 enes poden veure 21 muntatges i destaca el pessebre oficial, obra de Martí Cortada, amb els diorames complementaris. Com sempre, destaca la minuciositat amb què han estat elaborades les diferents escenes del naixement de Jesús, així com d'altres moments recollits a la Bíblia. A banda dels materials tradicionals, com la molsa, els troncs i el suro, en aquests pessebres hi tenen importància les figures de fang de personatges de la vida rural. La mostra ja està oberta al públic i es pot visitar durant les properes setmanes. El preu de l'entrada és d'un euro i els diners es destinaran a cobrir les despeses de l'exposició. Paral·lelament, s'han donat a conèixer les bases del que serà el 85è concurs de pessebres de Terrassa, en el que es pot participar fins al 22 de desembre. S'han establert quatre categories, familiars, infantils, entitats i especials. Un jurat visitarà les creacions el 26 de desembre i donarà a conèixer els guanyadors el 5 de febrer. Aquest diumenge la música i la solidaritat s'han unit en un recital de la pianista egarenca Ingrid Cosidó. L'Auditori Municipal ha estat l'escenari del concert que ha servit per recaptar diners per a un colliga Cusidó ha tocat amb orquestres de tot el món, dels Estats Units, Mèxic, la Xina o Rússia, entre altres. A més, té un gran repertori que inclou obres de compositors com el Béniz o Falla. En aquesta ocasió, la Garenca va retre homenatge a Enric Granados amb motiu del centenari de la seva mort i ha interpretat també peces de Beethoven o Meldenson. Amb aquest recital solidari es podrà donar suport econòmic a les persones que pateixen càncer i als seus familiars. Canal Terrassa és la televisió catalana amb més incidència a les xarxes socials. Així ho assegura un estudi realitzat entre novembre de 2015 i febrer del 2016 per la Universitat Pompeu Fabra. L'estudi situa Canal Terrassa al capdamunt del rànquing de les televisions de Catalunya que més han avançat cap al model de televisió social, el nou paradigma televisiu que s'està desenvolupant arreu del món i que es caracteritza per combinar les emissions televisives convencionals amb les noves tecnologies. Aquest treball signat pel professor Pablo Gómez Domínguez incorpora un rànquing que mesura el grau en què les televisions catalanes estan assimilant el nou model televisiu. El punt fort de Canal Terrassa és la presència en xarxes socials. L'estudi indica que les xarxes més utilitzades per les televisions catalanes són Facebook i Twitter seguides de YouTube, mentre que només una tercera part té presència a Instagram. Canal Terrassa és present a totes quatre i ha esdevingut la televisió catalana amb una major producció de continguts en xarxes socials. Ho deixem aquí. Poden seguir l'actualitat de la ciutat en properes edicions d'aquest informatiu, als butlletins horaris de la ràdio municipal i també a les xarxes socials de Canal Terrassa. Que acabin de passar una bona nit. Gràcies per la seva companyia i fins demà.